Des de la seu del Pidinca, Pere Soler i Bel Febrer s'han defensat una vegada que el comitè de disciplina ha decidit expulsar-ne un i suspendre de militància l'altre. Titllen la situació de xapussa i ridícula i asseguren que acudiran als jutjats per defensar la seva honorabilitat. Si nosaltres ens considerem innocents, o sigui, si nosaltres ens deixem exacte, ara d'aquests moments, és perquè donem per fet que són culpables. Clar, i nosaltres defensem la nostra innocència i les càrrecs que ens imputen. Aleshores, nosaltres, de cap manera, abandonarem l'acte. És un motiu de que en Pere l'expulsin i a mi me suspenguin és que en Pere ha fet declaracions públiques. Vull dir, una argumentació, vaja, al nostre punt de vista, molt feble, que m'atreveixo a dir que ni s'aguanten pinces. Tant el portaveu com la consellera de Mallorca tenen 15 dies per presentar recurs davant l'executiva balear del partit, que en un principi ratificarà la decisió del comitè. Una decisió que la direcció comparteix totalment i de la qual pensa que està ben fonamentada. Tot l'Ogili creu que ja haurien d'haver presentat la dimissió. Evidentment no m'agrada que surti ningú, però he dit moltes vegades que si qualcú troba que no està d'acord amb la línia, que no vol acceptar els estatuts, no vol acceptar les directrius d'aquesta direcció, té tot el dret de sortir d'aquest partit i nosaltres quedem a la seva disposició. Però la gent que quedi avui que sigui gent fidel i gent que estigui pel projecte. Yeah. Soler i Febrer diuen que tenen el suport del comitè local d'Inca, mentre que el president del PI assegura que a les baixes d'Eivissa no se n'han sumades més. T'has de desfer. Però vaja...